Y en la calle Tibi, en Ibi, nos espera ya en la firma Netjar nuestro compañero Joan Lluís Escoda, presentándonos una nueva oportunidad de negocio y de actividad profesional. Joan Lluís, a Ibi, muy buenos días, cuéntanos. Companys, doncs ens trobem, se n'hem vingut fins a Ibi. ¿Cuántas veces no habrán sentido? Es que no va el internet, es que no solucionen, es que ni quidre y no contesten todos los problemas y más ahora que estén trabajando. Continúen teletrabajando en casa porque después de la pandemia han visto la necesidad de tindre un buen servicio de internet y de telefonía y por eso hoy se n'hem vingut fins a Netjar y ens acompaña Miguel. Primer de tot, Miguel, moltes gràcies per obrir-nos les portes i atendremos. Gràcies a vosaltres per vindre's. Bé, el que he dit et sonarà, veritat? Sí, totalment correcte. Ens sona això i ens sona també la gent que passa molt de temps en casa i necessita una bona qualitat d'internet per al seu oci. Correcte, perquè bueno, això que no se'ns oblide, perquè estem treballant, estudiant també, i l'oci, que és important. I des de Netjar, bé, sou, oferiu un servei de proximitat perquè sou, oferiu internet des de, a veure, com ho diríem, des d'una empresa local i per tant vos preocupen a les persones i el tracte directe amb les persones. Correcte, el que més ens diferencia del resto de companyies és que nosaltres som una companyia local. Ens trobem en tres tendes i tenim un territori que és el territori en el que nosaltres ens centrem. Entonces és una companyia més propera i una companyia que pot donar un servici de millor qualitat. Bueno, estem parlant contra on estan aquestes tendes localitzades. Tenim una tenda en Cocentaina, en carrer Roig de Corella número 4, en Alcoi en tenim una en carrer Santa Rosa número 3 i la de ciutat d'Ibi que tenim en calle Tibi 22. Per tant, bueno, considerem que és essencial, una, tindre aquesta qualitat, aquest servei de qualitat, un bon internet per a que ens solucione la vida, l'oci, el treball, els estudis, però també penso que és molt important sempre reivindicar que darrere sempre hi hagi una persona preocupada, no?, perquè solucionar els problemes. Correcte, nosaltres oferim tot el servici que dona la companyia, és propi. Nosaltres som qui gestiona administració, qui gestiona la red, servici tècnic i comercial. Des que comences en la gestió fins que acabes i passen els anys sent client, sempre t'atendrà la mateixa persona. Per tant, això és un plus que distingeix a Netjar i que és important perquè, recorde, sempre que ens queixem de és que no m'atén ningú, és que sempre això és una centraleta, és que he d'estar apretant numerets, doncs això així no passa. Això així no passa. Així despenges el telèfon, tens tres departaments en els que pots parlar i preguntes per la persona que t'atens des d'un principi i sempre t'atendrà la mateixa. I Miguel, una cosa, perquè jo també he escoltat que hi ha gent que diu, però jo, com que visc en una caseta, doncs no m'interessa aquest tipus de recursos o visc en una zona més rural, no van a garantir-me res. Què li diries? Correcte, i la gent que viu en la zona rural o té una segona residència, en Morados pot tindre servici en tota la zona de la Folla de Castalla, el Comtat i l'Alcoià, estem oferint un internet perquè aquesta gent que ara en la pandèmia i en tot el tema este se n'ha anat a les zones més rurals, puguen tindre la mateixa qualitat que els que vivim en la ciutat. Doncs en tots aquests serveis, companys, jo ho tinc molt clar, no?, on hem de vindre i on ha de vindre tots els espectadors i espectadores per a, bueno, garantir, no?, aquest tracte personalitzat, aquest assessorament personalitzat, estar sempre pendents dels nostres serveis i això no tots poden dir-ho. Així que moltíssimes gràcies, Miguel, per atendre-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, ens esperem així tots, no? Correcte, tots perquè sí. Doncs companys, nosaltres ja ho tenim clar. Ara, vosaltres ja vos passa tota la informació, eh?